se'm va ocórrer que aquest millor que fer un ball que es diu l'Embalat, que va muntar el Salvador Melo l'any 63, que tinc el gust de tenir a dues persones que quasi quasi el van estrenar, la Mercè i l'Andrea Escafino, que el vestuari és l'autèntic de l'any 63, que el té a l'Esbar Mediterrània de Sant Colgat i me l'ha deixat, quan se l'ha deixat, he de dir, i res, que em fa molta il·lusió.